Hola amigues i amics, prepareu-vos per a fabricar en família una màquina de fer sumes per a nenes i nens de 4 a 6 anys. Aquesta és la màquina acabada. La podeu millorar i fer-la més maca si teniu d'altres materials com cola, felo, colors, rotuladors. Per fer les sumes jo utilitzaré unes fitxes vermelles i blanques. A casa vostra podeu utilitzar els materials que tingueu, macarrons i cigrons, o botons i boletes, o llenties i pasta de sopa. Aquests són els materials que necessitem. Una capsa de sabates, una safata o capsa més petita que la de sabates, 2 tubs de cartró, 3 gomes elàstiques, 3 fulls de paper i tisores, llapis, retolador, regla. Fabricació. Comencem a fabricar la nostra màquina de fer sumes. Posem a dintre de la capsa de sabates la tapa dreta i també la capsa petita. Subjectem els tubs de cartró amb una goma elàstica. També es pot fer amb celo o cola. I col·loquem les altres 2 gomes com veiem al vídeo. Una a la part superior de la tapa i l'altra a la capsa de sabates. Ara dividim els fulls en 16 parts cadascun. Ho podem fer plegant-los per la meitat 4 vegades o fent ratlles amb la regla. Tallem per les ratlles i pleguem els paperets per la meitat per a poder penjar-los en les gomes elàstiques. Ja podem escriure un número del 0 al 15 en cada paper. Ja tenim 3 piles de paperets del 0 al 15. Jo els he posat a dins dels tàpers per poder-los guardar després. Un cop preparada la màquina de fer sumes, podem començar a sumar. Aquí tinc preparades unes sumes. La primera és 4 més 2. Busquem aquí el número 4 i aquí el número 2. Ja tenim la primera suma, 4 més 2. Agafem 4 fitxes vermelles, 1, 2, 3, 4 i 2 blanques. 1, 2. Ara comptarem totes les fitxes per saber el resultat. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Busquem aquí el número 6 i aquest és el resultat. 4 més 2 igual a 6. Ja ho podem escriure aquí. 6. Guardem les fitxes per fer la següent suma. Traiem els números. I ara farem una de les més complicades. 6 més 4. Busquem el número 6. I aquí el número 4. Ja tenim 6 més 4 i posem 6 fitxes de color vermell. 1, 2, 3, 4, 5 i 6. I 4 de color blanc. Recordeu que vosaltres, si no teniu fitxes, podeu fer amb cigrons, macarrons, llenties, pasta de sopa. 4. 1, 2, 3 i 4. Ara sumem totes les fitxes. Les comptem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 i 10.
Ja tenim el resultat, 10. Sis més 4 igual a 10. Ja podem escriure aquí el resultat. 6 més 4 igual a 10. Espero que us hagi agradat. Feu moltes sumes. Adeu!